Molt bona tarda, Mercè. Moltíssimes gràcies per estar aquí i per venir. Mercè Capdevila, compositora i pionera, com diu aquesta exposició que hem tingut al Museu de la Música, en moltes qüestions, com per exemple la música electrònica aquí a la ciutat de Barcelona. Ens voldries explicar una mica com és la teva feina, el teu recorregut? Bueno, mira, el fet és que jo he estat amb la música des que tinc 6 anys, a l'escola Virtèlia, doncs ja feia música, ja feia piano i solfeig i tal, vaig anar al conservatori, vaig començar a l'Acadèmia Marsall, després a un conservatori, vaig acabar la carrera al Bruc i doncs a partir de llavors també havia fet arts plàstiques. Llavors la cosa era que veia una gran diferència de persones dins del que és la música i el que eren les arts plàstiques. Uns comportaments i unes maneres tal, molt diferents que em cridaven molt l'atenció la part plàstica. Llavors una vegada ja vaig acabar tot i queden moltes coses entremig, vaig conèixer aquí a Barcelona un concert a la Fundació Miró i vaig conèixer uns compositors. Vaig demanar on podia estudiar jo l'electroacústica. Vaig conèixer el Gabriel Brenzig i allà es va crear un grup de gent que vam incidir a Barcelona d'una manera important. I a partir d'aquest moment que comences a endinsar-te en la música electrònica, electroacústica, a Fonos, amb el Gabriel Brenzig, quines obres vas poder desenvolupar? O si vols parlar d'algunes, com per exemple les que tenim a la mostra? Són moltes les que he anat fent, encara que bastant ràpid en el temps. Jo vaig començar a tenir el meu equip en el meu estudi. Vaig tenir dos sintetitzadors, un petit Mac, i a partir d'allà jo començava a fer pel meu compte. Llavors, bueno, el fet d'estar amb el so per mi és l'important. Jo podria resumir que el que m'interessa de el que he fet és l'estudi o el treball del so. Què és el so? Com m'afecta el so? Com ens afecta el so? Per què no l'escoltem? Per què no el treballem? Per què deixem? Per què... O sigui, el tema és la importància del so. I d'aquí van néixer totes les meves obres. Llavors, el fet de que jo ja tenia coneixements dels instruments acústics tradicionals, vaig afegir instruments acústics tradicionals, però sempre modulats per mi mateixa, amb electroacústica, amb electrònica. I així es van néixer moltes obres que eren interessants pel músic que tocava, que quan assajàvem era cosa que últimament estic fent menys, perquè ja ho fan els mateixos intèrprets, diguem, no? Però jo modulava el so en temps real amb la música que tenia feta electroacústica. I això és una pena que s'estigui ensenyant tan poc a Barcelona. I, per exemple, una de les obres, de les mostres que tenim de la teva feina és aquest concert que vas fer amb raigs làser, oi que sí? I això realment, i a l'època que va ser, era algú realment revolucionari, oi? Clar, en aquell moment érem el grup aquest, que érem a Fonos, que no és una cosa que passi molt sovint. Érem gent molt activa, amb idees de l'art que parlàvem, que passaven coses, que ara no explicarem, però llavors, junt amb un altre compositor, amb l'Oriol Graus, dèiem, esclar, que la música és una cosa que és purament, és la percepció és l'oïda, no cal cap persona, més aviat molesta la persona, com que agafa una importància quan fa un gest, més aviat s'obre, no? Seria millor que escoltessis el gest en la música. Llavors vam dir que el que més s'assembla amb això seria la llum. I a partir de l'interès per la llum vam fer algunes activitats amb llum i vam triar el làser, que és el llum menys manejable, el més difícil de fer-li fer alguna cosa,
perquè és unidireccional, no té haz, o feix, com es diu en català. I, doncs, i amb això vam fer unes quantes coses. Molt bé, superbé, molt important, i a més amb gran repercussió a Barcelona, perquè va estar dins del grec, el van descol·locar del grec, o sigui, estava en el Planetàrium Barcelona, i allà hi havia públic de veritat. O sigui, públic de veritat vull dir no, no els col·legues, no els amics, no els parents, sinó públic de veritat. Per què? Perquè s'anuncia, perquè es parla, perquè es fa saber, que és el que està mancant enormement a Barcelona. I com va ser la primera obra que tu diguis, la primera obra amb electroacústica que vas fer i que tu avui en dia diguis, aquesta va ser la primera obra que jo em sento que he fet amb electrònica i amb la que, bueno, que ja et sents com aquesta part del catàleg, no? Que sigui d'electrònica, d'electroacústica. Per mi no n'hi ha cap, perquè realment és un procés. Tu fas una cosa que és electrònica, i en aquest cas era electrònica i piano, i per mi era una experiència superinteressant per la meva manera de pensar, per ampliar maneres de pensar, per trobar-me en la situació, que es va estrenar al Palau de la Música. No, primer es va fer a la Miró i després al Palau. I no es pot dir que sigui una obra que em determina res, sinó que és com un procés que he anat fent des de llavors fins ara. Vull dir, estic igualment interessada en la importància del so i treure el màxim que es pugui la imatge visual. Encara que trobo que avui dia fan coses superinteressants, visuals, i amb les persones, físicament, digitalment, vull dir, és molt interessant, però jo segueixo com que no hem escoltat prou la música electroacústica. I com ha sigut en el context aquí que estem amb 5 artistes dones que en aquesta època potser no era tan habitual de trobar, com ha sigut la teva experiència en aquest sentit? La veritat és que jo no he tingut cap dificultat, ni una, sinó més aviat al revés. Jo era com joveneta i estava allà amb els botons i les llumetes en ple concert, no? I la gent es quedaven tots així i amb molta simpatia. I ara em passa el mateix perquè sóc gran. O sigui, aquesta cosa jo no he tingut, jo no he patit això. Llavors algú em diu, és que ets molt innocent. I jo dic, sí, segurament. I me n'alegro perquè és una forma de sabidoria, això. O sigui, què és el que jo he viscut? Doncs això, a mi no m'ha passat res que jo tingui consciència de que m'hagin, que sigui el conscient que m'hagin deixat de banda, que m'hagin... No, tot el contrari. Tot el contrari. I avui en dia també et sents que la teva feina ha sigut, ha tingut reconeixement? Et sents jo trobo que no ha tingut... No, reconeixement és que no sé el que és això, però no s'ha escoltat prou, no se sap ben bé què he fet. I llavors penso que els meus col·legues estan igual, a no ser que marxis fora d'aquí i te'n vagis a Europa o a Amèrica, que és el que realment passa. Col·legues meus ara, que són joves, em proposen músiques meves, se les emporten, les interpreten aquí, allà, jo estic supercontenta, perquè realment és el lloc que està viu, que hi ha un públic de veritat, més o menys, no? I això. Bueno, doncs moltíssimes gràcies, Mercè, pel teu temps i per les teves paraules, i t'agraeixo molt. D'acord, gràcies.